Infecció. Tot ho empodeguen i no saben que l'ombra sempre hi fa més sol, que la clau, si és rovellada, pot confondre els panys, les portes, que la nit hi veu més clar perquè du les mans obertes i si es deixa aferir a fons és per pur plaer, per lleure. Que les crostes de la mà fan més viu el goig que et dones, que la calva dels cretins fa molt temps que vessa bava, que qui mana no veu res perquè té molt clar que mana. I si acaba la setmana i has fet bé tota la feina, cobraràs tot el que et toca. I si et toquen, t'empodeguen. Ves i digue-ho a la gent.